Avui us parlaré de l'estalvi. Acabem de tornar de les vacances, ens hem polit els estalvis per gaudir una miqueta de dies de descans. Si no tots, una part important d'ells, perquè necessitem descansar. Ara bé, ja tornem al dia a dia, a la rutina, i per tant hem de començar a crear el nostre pla d'estalvi. Al setembre serà impossible, però a partir de l'octubre podem crear el nostre pla personal d'estalvi. Hi ha diverses fórmules, hi ha la 50-30-20, que diu que un 50% dels nostres ingressos disponibles els hem de dedicar a les despeses bàsiques, doncs a pagar la hipoteca, a pagar el lloguer, a anar al súper, després un 30% a les despeses personals, que això és si hem de comprar alguna de roba, si hem de planificar un viatge, i després, molt important, un 20% a l'estalvi. I per què faig aquest cant a l'estalvi? Perquè Eurostat, amb la seva darrera estadística, ha anunciat que l'estalvi ha caigut en picat. De fet, durant la pandèmia van aconseguir estalviar un 25% dels nostres ingressos disponibles i ara només estem amb un 12%. I jo crec que els polítics, i ja ho hem dit en més d'una ocasió, hem de posar de moda l'economia, a la política, han de començar a induir a l'estalvi. I com diu el Premi Nobel d'Economia, en Richard Thaler, resulta que hem de practicar el paternalisme libertari. Què significa aquest concepte? Aplicat a l'estalvi seria el govern, els polítics, indueixen a l'estalvi a la ciutadania i després el ciutadà decideix com estalviar. Però recordem-ho, l'estalvi és seguretat futura i és tenir diners per fons d'emergència.